necessiten els i les adolescents per a tenir un desenvolupament òptim? Hi ha algun model que ens ajuda a tenir en compte les necessitats de cara al treball amb joves? Quines pràctiques educatives podem incorporar? Com ja hem comentat en altres píndoles, entenem l'adolescència com un període crucial del desenvolupament humà, amb canvis, noves potencialitats i unes necessitats determinades que han de ser resoltes. Puchtoy i Desmet proposen el model de les 12 necessitats, que estableix un marc en el qual es descriuen, des d'una perspectiva sistèmica i ecològica, quines són les necessitats de l'adolescent i les pràctiques educatives que s'han de portar a terme per a aconseguir el seu desenvolupament integral. El model explica que la identitat es construeix amb la intervenció de persones del seu entorn que fan la funció d'educadors i educadores, família, professorat, professionals de joventut, professionals sanitaris. I el desenvolupament, la construcció de la identitat de l'individu, s'entén com un procés on entren en joc 4 dimensions estretament relacionades entre si, que engloben 12 necessitats. La dimensió afectiva representa una cerca de vincles i d'afiliació. Les persones adolescents necessiten sentir que pertanyen a una cultura, a una societat, a una família, ser acceptades per l'entorn familiar i social i que aquest li dedique temps i li reconega el dret a organitzar-se de forma autònoma. I, a més, necessiten sentir que formen part d'un projecte parental amb continuïtat intergeneracional, que és el conjunt de representacions que l'entorn s'ha fet del seu futur. Habitualment és durant l'adolescència quan es revisen aquestes diferències i similituds entre el projecte parental i el projecte que el propi individu té per a ell mateix. La dimensió cognitiva implica una cerca de sentit vital i remet a la necessitat de realització. Les adolescents necessiten estímuls i experiències diverses que permeten aprendre, experimentar amb l'entorn per comprendre i també necessiten reforçament, que és la informació que els ajuda a regular el seu comportament. La dimensió social està lligada a una cerca de poder i d'autonomia. Les adolescents necessiten comunicar-se, interactuar amb el seu context, ser considerades com a persones amb valor i dotar-les d'estructura, de normes i límits. La dimensió ideològica contempla la cerca de valors que fomenten l'elaboració de la ideologia. La transmissió de representacions i de valors col·lectius és indispensable per al desenvolupament de l'adolescent i la seva adaptació al context. Es consideren 3 valors fonamentals a transmetre: els valors morals i ètics, els valors lligats a la recerca del coneixement i els valors estètics. El coneixement de les necessitats de les persones joves és imprescindible per a planificar, portar a terme i avaluar les polítiques de joventut, perquè aquestes responguen adequadament a les necessitats i els interessos dels i les joves. Cal tindre-ho en compte per a dissenyar i estructurar accions futures i prendre decisions al voltant de les accions que ja es desenvolupen, ordenant els recursos disponibles i planificar-los per tal d'oferir una resposta adequada. A més, aquest model els convida a la reflexió i a prendre consciència sobre el paper en el desenvolupament de les persones joves dels contextos amb què s'interactua i de la llavor dels i les professionals que treballem en els diferents àmbits. Conscients de totes aquestes necessitats que té la joventut, cada vegada és més freqüent trobar iniciatives dedicades a potenciar el seu desenvolupament òptim. Un bon exemple d'això és el programa de corresponsals juvenils, un programa de treball amb joves centrat en la informació i la dinamització, en el qual es fomenta la col·laboració entre iguals i la participació. Els i les corresponsals són persones joves que voluntàriament col·laboren amb els serveis d'informació juvenil, detectant les necessitats i demandes informatives i acostant la informació directament a la joventut del seu centre educatiu, barri, poble, associació. Veiem com aquest programa respon a necessitats lligades a les 4 dimensions explicades. Les corresponsals es senten vinculades, senten que pertanyen a un grup i són acceptades per les seues membres. Ser corresponsal suposa participar de formacions i experiències diverses, mitjançant les quals aprenen i coneixen el seu entorn i a elles mateixa, el que incideix directament en la dimensió cognitiva. La dimensió social pren molt de protagonisme, ja que ser corresponsal implica interactuar amb el context, comunicar-se i estar en contacte constant per detectar demandes i oferir informació. Les accions que es porten a terme estan estructurades segons la normativa vigent i els acords grupals que s'estableixen. A més, aquest programa suposa la transmissió de valors que afavoreixen el desenvolupament de la joventut que hi participa. Principalment es treballen els valors morals i ètics i els de recerca de coneixement. És evident, per tot allò que hem vist, que el coneixement de les necessitats dels i les adolescents és imprescindible per a qualsevol persona que treballa amb joves. És necessari incloure en les polítiques de joventut pràctiques educatives que donen resposta a aquestes necessitats i afavorisquen un desenvolupament òptim.
Música